prenem la paraula i ho fem de la mà de la Junta Local Fallera de Sueca. En este cas ens acompanya el seu president, Bernardo Garrigós, i la delegada Alicia Falcó, Ali per als amics. Benvinguts al programa. Moltes gràcies i bona vesprada. Gràcies. Anem a parlar amb la Junta Local Fallera de Sueca, senzillament perquè enguany és un any especial, un exercici d'aniversari. 50 anys de la creació de la Junta Local Fallera. Recentment s'han inaugurat els actes d'aquest 50 aniversari. Conta'ns, Bernardo. Bueno, pues Sueca és una ciutat que té falles centenàries, estan datades en 1854 i n'hi ha una falla datada en Sueca, però el que és la Junta Local pues farà ara, en el 1973, es va d'alguna manera crear i enguany anem a celebrar el 50 aniversari. Hem fet ja este diumenge passat, gràcies al regidor de Cultura, l'Ajuntament de Sueca, el regidor de Cultura, un concert que ha sigut d'alguna manera històric perquè han tocat les tres bandes, ja no de la localitat, sinó de Sueca en realitat, perquè estan les dues bandes de Sueca, tant la Unió Musical com l'Ateneu Musical, com l'Agrupació Musical del Perelló, i després hem estrenat en aquest concert el Paso Doble 50 aniversari de la Junta Local creat per Juan Falcó, papà de la criatura que està així, d'Alicia, que és mestre de música, és professor del Conservatori de Xàtiva, i ha sigut un regal que ens ha fet d'eixe Paso Doble. Hem estrenat, que també ho ha fet ell, ja va fer fa anys, el Paso Doble Falles de Sueca, que estem ara usant-lo, fent-lo, estem gastant-lo i és el que tocava en les presentacions, quan pugen les falles majors de Sueca, en les ciutats on visitem i tal, sempre que ens deixem ficar la nostra música. I estem gastant-lo més del que estava gastant-se fins ara, i ell mateix ha fet una lletra del Pas Doble este, que ens ha agradat molt, i l'ha estrenat també en este concert el cor Eco Vocis de l'Ateneu Musical de Sueca, i va estar espectacular. Crec jo, vamos, clar, jo què tinc que dir, però bueno, crec que va estar espectacular. És una manera d'encetar les activitats que durant aquest 50 aniversari de la Junta Local Fallera a Sueca. Ali Falcó. Ali Falcó és exfallera major de Sueca, la exfallera major d'eixes falles rares, difícils, complicades, d'eixes falles que s'ajornaven, que no sabíem on estava al final de la llum, d'eixes falles que no haveren volgut passar mai, però que passaren, i que tu, d'alguna manera, tenies la màxima normalitat i anaves fent. Ali, a més, jo sempre ho he dit, perquè no és la primera vegada que l'ha entrevistat, que Ali, jo la vaig batejar com el somriure de la festa. No se m'olvida, No se somriure de la festa. Aleshores, des de la teua experiència com a fallera major, t'incorpores a la Junta Local Fallera de Sueca, com a delegada, a treballar. I a treballar en un any especial, no? En el que fareu unes publicacions, fareu uns actes. Què esteu preparant? Estem preparant... el més gros que tenim entre mans seria el més gros a nivell organitzatiu i visual seria una gala de 50 aniversari en el que formarien part, òbviament, les falles de Sueca, també antics, els ex que els diguem nosaltres, no? Els anteriors presidents, falleres majors infantils i també, com no, els actuals representants de la ciutat de Sueca i possiblement puguen vindre convidats de fora perquè si la situació ho permet. Estem preparant també amb molta il·lusió. Vaig a tallar-te. La situació ho va permetre perquè ja estem en la normalitat i anem a pregar perquè aquesta normalitat siga total. La situació de cada poble, me referisc, sí, i nosaltres, la nostra capacitat i tot això. Jo crec que sí, que podrem estar tots junts, clar que sí. Després també tenim amb molta il·lusió, com tu saps, en Sueca tenim gent valuosa per a fer bons llibrets i que tu coneixes a més, i estan amb molta il·lusió preparant un llibret especial a banda del llibre col·lectiu que tots els anys es fa per a les falles.
anem a fer un llibre especial commemoratiu del 50 aniversari en el que s'està recabant moltíssima informació i contarem en col·laboracions molt especials. I també, per altra banda, estem preparant una exposició. Això el senyor Bernardo i el seu grup organitzatiu han fet diferents grups dins del món de les falles, no sols gent de junta, sinó antics, contem en antics presidents, anteriors falleres majors i infantils, que estem tots involucrats en aquesta organització del gran esdeveniment anual d'este 50 aniversari. Bernardo, Clara Boix i Aitana Atsuara, les falleres majors del 50 aniversari. I això serà el títol que ostentaran de per vida, val? Sí. Perquè ha caigut com cau. I la maquinària fallera no para. I com que ja és un any completament normal i natural, des d'inici se cremen les falles i ja comença tot. Evidentment, vosaltres ja heu fet el lliurament dels brusons, ja heu fet l'equipament de la cartelleria pels balcons, és a dir, com estan les falleres majors, Clara Boix i Aitana Atsuara? Pues està claríssim que tenen una il·lusió brutal. Ara comença tot ja de veritat. Bueno, ja havia començat des del tercer dijous de maig que ixen les gides, no? D'alguna manera, però ara és quan ve el tolo fort i a més que a la setmana que ve és la presentació. Entonces, pues no parem. Ja hem fet, és veritat, el que t'has dit, hem donat... Perquè ara es comencen, a partir de la setmana del dia 5, el dia 5 de la presentació de les falleres majors de Sueca, l'exaltació, a partir d'ahir tots els dissabtes tenen presentacions. Nosaltres estem obligats per reglament i tal, anem les dues falleres majors a la Junta Local i van totes les falles a les presentacions de tots. I són 16, són tots els dissabtes, vamos, hasta febrer. I tenen molta il·lusió en això. Hem repartit ja els brusons i tal, perquè, bueno, d'alguna manera, quan s'acaben les presentacions, pues, hi ha ball, no? En els casals i tal, i aleshores, pues, bueno, ja tenen l'equipatge per poder anar. Este diumenge també, de matí va ser el concert i per la vesprà farem la imposició de bandes a les corts de les dues falleres majors, a l'Ajuntament, l'alcalde i jo vam presidir l'acte, vam ficar les bandes a les corts, perquè així pensem, nosaltres ho fem d'esta manera, cada junta ho farà, creurà, que la presentació no es fa tan llarga. Entonces, nosaltres elles ja pugen aquest dia en les bandes ficades i tal, i estem guanyant-li temps a lo que és una presentació perquè no es faci interminable. I a les falleres majors els donarem la banda en la mà, que aquest dia la imposarem, el dia de la presentació, per a que ja puguen elles exposar-la en els seus tratges i tal, i portar la regleta, la bandequeta, el coixinet, el que porten, per treure-la el dia de la presentació. Bueno, i tenen, ja t'he dit, que ara es començaran a ensenyar la roba que es diu en sueca i xina esta setmana, este cap de setmana, i la il·lusió és tremenda. Inclús els pares, elles i tots, vamos. Correcte. Ali, tu com a experiència, perquè Sueca té una singularitat, no? I és que la Junta Local Fallera de Sueca compta amb les falles del Perelló i del Marín de Barraquetes i les de Sueca. En total són 16, no? Però és com que teniu una òrbita de dos pobles, dos poblacions, entitats menors, com vulguem dir-ho, però que formen part de la Junta Local i estan molt ben representades. Les falleres majors de Sueca ho són de tot, no? Sí, a mi em feia molta il·lusió dir, quan era fallera major, que era fallera major també de la platja, perquè a mi la platja m'encanta i jo quan anava a dir, jo també sóc la fallera major d'ací. La veritat és que m'agrada molt aquesta pregunta perquè sempre tenim aquesta controvèrsia, no?, de les falles de Sueca, el Perelló i Marín de Barraquetes, que hi ha gent a la que se li puga fer farragós, no?, en un discurs o repetir-ho molt, però sí tenim clar que és la Junta Local de Sueca, ja que Sueca comprèn el Perelló i Marín de Barraquetes, està clar, però és ben cert que tant les falles la falla del Marín com les dos del Perelló estan molt unides, tenim una pinya, que se sol dir, i per als actes comuns i tot, es considerem tots a una. I ens fa moltíssima il·lusió quan de Sueca hem d'anar allí com quan ells venen a fer-nos la visita. Considerem que som tots a una, igual té si la falla és de dins de Sueca o de les platges, que són com una gran família i això ens permet també viure les falles d'una altra manera, a lo millor com es viuen allí.
perquè tot i ser de la mateixa població, sí que tenen matisos a l'hora de celebrar en uns llocs o en altres, cada lloc té els seus costums i és una sort poder unificar aquesta forma de celebrar. Al final, l'únic que hi ha en comú de tots és la plantar i la cremar. Sí. I l'ofrena. Bueno, fem alguns actes com el rally humorístic fora de Falles. El rally humorístic, les presentacions, com estava dient Bernardo, que tots anem a tot. I també ens trobem coses que no tindríem si no estiguérem junts, com les paelles que organitzen allí al Perelló, alguns actes que ens conviden també del Mareny, i bueno, pues això també és bonic poder-ho compartir. Sí, per exemple, el Mareny de Barraquetes, la Falla Sol i Tarongers, ve a Sueca, tant a l'Ofrena com ve a la Cabalgata al Linot i tal. El Perelló, al ser dos falles, pues ja s'organitzen ells més i no trasladen a tota la gent a Sueca cada vegada en autobusos, però el Mareny sí que ve, perquè com està soles, doncs entonces sí que ve a l'Ofrena, a la Mare de Sales, el de Sant Josep, i ve a la Cabalgata i tal. I nosaltres tornem la visita també en de Falles. I tal. Jo, a veure, jo sóc d'Alzira, Sí. però jo em considero un suecà adoptiu, fallerament parlant, perquè m'estime molt les falles de Sueca. I me les estime sobretot en una qüestió, no? Perquè tinc molta gent coneguda allí a Sueca, però sobretot per la resiliència que vau tindre no vull dir la paraula, en aquests dies tan roïns. Val? És a dir, el cremar una caixeta de coets cada setmana on es plantava la falla, el tindre aquesta memòria para que no s'apagara la flama, això a mi me va impactar. Això és una qüestió i se me va quedar dins. Després jo tinc molta vinculació amb molta gent de la Junta local, en Lorena, en Dolors, en fi, en Amparo. Al final ho estima i veu la manera de treballar. Vos considere modèlics, Bernardo, vos considere. Pues moltes gràcies. I moltes gràcies per l'adjectiu que ens apliques, perquè nosaltres l'únic que fem era d'alguna manera, que ja t'he dit, va ser molt fotut per mi com a president de Junta Local i nosaltres i els presidents de les 16 comissions de Sueca que ens reunim els presidents telemàticament, això no s'havia vist mai, no podíem eixir de casa i tal, i es començàvem a pensar coses perquè la gent sabera que estàvem, que existíem, que no s'ha acabat el món, que estàvem ahí, que les falles existien, que la gent estava borrant-se de tal. És normal que pararen quotes i així la gent no es va borrar perquè no tenia per què borrar-se, perquè no pagava, no? Però, d'alguna manera, doncs mira, la caixeta que ficàvem cada divendres en cada falla que pagava la Junta Local per tirar una caixeta de coetets. Que dius, i això què pots tallar? Doncs no, era una cosa de dir, que estem, que existim, que en recordeu-se, en la barrià sentien els coetets. Després les carcasses que tiraren quan va vindre Sant Josep, que no podíem tampoc ni eixir, cada falla cada dia tirava cada dos falles, a les 2 del migdia, a les 2 del migdia una carcassa i tal. Coses d'estes que hem anat inventant, hem anat fent xocs, participació, concursos de muntar falles, reciclar aquests xiquets en casa, que després han donat els premis d'escriptura de relats falleros i tal. I bueno, tot això ha seguit mantenint, gràcies a les xarxes socials, perquè ja no podíem eixir de casa, de fer cosetes, de no parar, perquè la gent sabera que estàvem, que les falles existíem, que teníem una unió i que podíem seguir fent coses encara que fora d'aquesta manera. I dins de les activitats que teniu, em resulta sorprenent, no? Que hi hagi futbol sala de fallers, pues no passa res, perquè és prou normal. El que és més sorprenent és que n'hi hagi un campionat o una lligueta, o com ho digueu, de futbol femení, i que participen i que les dones estan ahí, també. Clar que estan participant i donant-ho tot. És que hem de fer... No sols hem de propagar els lemes de que les falles són inclusives, de que les falles són per a tots, hem de fer-ho realitat. I jo crec que Sueca ho fa. Ho fa perquè considera que fem activitats de caràcter solidari, promoguem la inclusió, la igualtat. No sols això, no sols en lemes, sinó les falles són per a tots i són de tots, i les dones són molt falleres. Hi ha moltíssimes falleres, moltes falleres implicades a dia d'avui, tant en les juntes directives de les diferents comissions, la junta local, som una barbaritat de dones també, i hem de fer-ho d'aquesta manera, en tots els aspectes i àmbits. Mira, jo
Jo considero, a més, vosaltres sabeu que jo escric molts articles d'opinió i aquestes coses, i m'he manifestat en aquest sentit moltes vegades, i és que la gran eclosió de les falles ve produïda per la dona, però no per la dona fallera, sinó per la dona fallera vestida, no, sinó per la dona que s'inclou dins de les directives. Si mirem els llibrets de falla, si mirem els llibrets de junta local i fem compte, apareix això, apareix que possiblement aquest reviscolar de la festa està produït per les dones. Som un motor, realment. Jo considero que tenim un caràcter molt explosiu, no? Molt espontani, molt fresc. També hi ha homes així, però per la tònica general és això, que tenim molta vivor, Aleshores això igual mobilitza o aporta idees diferents a les que ja hi havia, perquè trenquem un poquet en algunes barreres que hi havia. He de dir, a banda de dir això, que tot el que has dit abans que es feia, així el senyor Bernardo va ser un temerari, no? Li diem amb molta estima, perquè promovia tot això. Jo, que era la seva veïna de dalt, el seu mòbil, això era pitjor que una centraleta. I va promoure tot això, que no sols va fer que el poble faller no apagara la flama, que omplirem tot els balcons i tot el lema que no s'apague la flama, sinó que no l'apagarem literalment, i el poble no faller va poder mantenir també aquesta alegria, no?, del poble valencià, no sols els fallers. Això va animar a tots. I ell és un home, però ho va fer molt bé. No, però encara que el taller, una puntualització. Jo, per exemple, nosaltres tenim un grup de presidents de juntes locals i en aquest grup avui en dia n'hi ha una brutalitat, però moltíssimes dones, presidentes de juntes locals. En Sueca, de veritat, que ara no n'hi ha ninguna falla que tingui presidenta, n'hi ha hagut, n'hi ha una no sé, no és presidenta, però és la titular la que fa de titular de la gestora de la falla solitària del Marín de Barraquetes, que també és dona. O sigui que sí que és veritat que estan integrant-se, i la majoria de secretàries de falles de Sueca, inclús de juntes locals, són dones avui en dia. Antes això era ni pensar-ho, les dones no existien en les falles, llevat de vestir-se falleres i figurar allà al mig. Avui en dia són càrrecs importants en totes les juntes locals i totes les falles. Així és, Bernardo. Les dones són càrrecs importants i és... probablement la visió que tenen és el que realment és important, perquè tenen una altra visió, una altra dinàmica que potser els homes no la tenim. Possiblement. Jo ho manifesto així i qui vulgui rebatir-ho, no sé, està convidat a un debat i ja està. Menys, és diferent. Vull dir, són diferents formes de viure i veure la festa i tots els punts de vista són bons. Correcte. Les falles no tan sols seran 50 aniversari, tindreu tota l'activitat normalitzada, és a dir, teniu ahir tot un any ja pràcticament enllestit i tot un any ja en una il·lusió d'aquestes 16 falles tirar endavant, no? És a dir, quina és la previsió de l'any faller? Tenim una programació feta des de molt de temps, perquè primer s'exigeix d'alguna manera per part de les comissions falleres tindre aquesta programació pronte, més que res per no contraprogramar res particularment cada falla quan hi ha actes de junta local. I bueno, va tot lo habitual de sempre, va les mascletades de 7 i 18, estem intentant veure si traguem a l'Ajuntament un dia 16, i el dia 19, com cada... Qui ho ha de pagar? No, l'Ajuntament. Ja, però és per fer una crida. No, a Gema, la regidora. Gema, per favor, necessiten el dia 16 una mascletada, a veure com ho fem. El dia 19, com cada comissió, no ens hem pogut ficar d'acord de fer-ne una o fer-ne diverses, 3 o 4 i fer-les millors, cada una fa la seva, cada comissió, i n'hi ha 16 mascletades el dia 19. I després tota la programació d'actes habituals i normals de tots els anys, des de la visita a cortesia saludable, visita a cortesia, cabalgat a l'Inot, les paelles que patrocina Ricard, etc. Va tot a una ja i, bueno, hi ha que recordar que seguim en pandèmia, que ojo que el virus està, que cada volta s'apega més i n'hi ha més, però bueno, el llevar-nos la mascareta, el poder gaudir, i ara esperem que pront ens fiquen la 4ª vacuna i estiguem ja un poc més tranquils, però bueno, això ens farà que puguem gaudir, però de veritat, de la festa, que ja ho farem en març, però veníem nosaltres farem falles en octubre, veníem d'octubre, tot una montona ahí,
encara n'hi havia actes que estaven quasi que no es podies fer, però ara ja esperem que es pugui La normalitat està allà ja. I, Ali, en la terra de Bernat i Baldoví, en la terra del mestre Serrano, en la terra de tants personatges il·lustres, no? De Joan Fuster, tu tingueres la sort de presidir dos festes de lletres falleres, és a dir, una que feren conforme poguérem i una altra que la feren com Déu mana. En tot luxe tal. Tot un luxe, que les lletres falleres acudiren allà a Sueca, no? La veritat és que l'esdeveniment anual de lletres falleres és un honor poder viure-lo, siga on siga, perquè és el típic esdeveniment al que acudixes i saps que darrere hi ha molta feina i això dona gust. I cada volta més. Que està preparat, sí, que va creixent, que també ha incorporat, com tu bé has dit, la figura de la dona, fins al punt que la presidenta és una dona, i també és una forma de crear germanor entre els pobles, lluny de ser contrincants, podríem dir. No són contrincants. Per això, és una associació que permet la germanor i ens dona a conèixer les formes de fer i viure falles en tots els llocs, i la gala que organitzeu és per a rendir-se als vostres peus, perquè és que es feu gaudir a tots de la feina que heu fet i ho convertiu en una verdadera festa, i acollir-ho a Sueca va ser una sort. Mira, perdona, jo vaig estar en el concert el diumenge de matí sentat al costat de Dolors Jimeno, de la diputada de Normalització Lingüística. I estàvem parlant de lletres falleres, estàvem parlant de la gala, ella va vindre a la gala que fèreu, lletres falleres, en el Col·legi Carrasquer, a l'aire lliure, en plena pandèmia. I diu que li va agradar moltíssim, moltíssim, perquè estàvem en plena pandèmia, es va quedar una cosa tan digna i tan bonica a l'aire lliure que va estar molt bé. Diu, home, després el Bernat o en qualsevol altre teatre sempre queda, però que li agrada molt també. Vull dir, jo per puntualitzar... Ens va donar molta vida. Una gala així un poc rara, no, però que va estar, per lo menos ella, la seva opinió, i a mi també m'agrada molt bé. Pues Bernardo Garrigós, president de la Junta Local Fallera de Sueca. Enhorabona per ser el president del 50 aniversari. A més de tota aquesta feina que dus endavant, però que no la dus tu, la dus en companyia d'un equip directiu i un equip de gent, perquè el president tan sols és un cap i un engranatge més dins d'una maquinària. La maquinària de la Junta Local és la que ha de funcionar. Així que la meua enhorabona i a continuar treballant. Moltes gràcies. Ali, m'alegre molt de que t'hagis incorporat a Junta Local Fallera de Sueca, perquè sabent la teua valua professional, la teua valua com a fallera, no tinc dubte que vas aportar moltíssim i vas a sumar molt a les falles de Sueca. Espero que així siga i jo també m'alegre molt de seguir formant part de les falles. Perfecte. I continue mirant el somriure de la festa. Gràcies. I a tots vostès dir-los que la Junta Local Fallera de Sueca l'han conegut un poc més, 50 anys d'aniversari.